M'han entrat dos temes d'aquests de compra-venda de cotxes i sempre és el mateix. Heu d'anar al lloro. Quan compreu un cotxe a un particular, us diuen, es pensa que hi ha una garantia de 6 mesos. No hi ha cap garantia de 6 mesos si no es pacta expressament. El que hi ha és que durant 6 mesos el particular que ven el cotxe respon per vicis ocults. Vicis ocults vol dir una avaria que existia abans de la compra-venda i que el comprador no podia detectar amb una revisió normal i corrent. Llavors, a la pràctica és molt difícil demostrar un vici ocult si no és amb una pericial mecànica. Llavors, si tu compres un cotxe per 3.000 pavos a un particular i resulta que té un vici ocult i ho vols portar al jutjat, el pèrit ja et costarà 1.500 o 2.000 euros. Més l'advocat també et costarà 1.000, 1.500, 2.000 euros mínim. Llavors són plets que són, francament, antieconòmics. Per tant, si heu de comprar un cotxe a un particular, feu-li una bona revisió, aneu amb el vostre mecànic i compreu-li. Si no, no li compreu. I aneu a comprar un compra-venda, i aquests compravendes, aquestes empreses de compra-venda, sí que tenen l'obligació legal de donar un any de garantia. Particular, si no es pacta expressament, no hi ha garantia. Només hi ha 6 mesos per vicis ocults, que bàsicament és una avaria que existia abans de la compra-venda i que amb una revisió normal el comprador no podia detectar. Perquè si l'hagués pogut detectar, se la menja, O sigui que, cuidado. I el compravendes, no? Si compres el compravenda, un any de garantia. Llavors, consell, si no sabeu de mecànica, no compreu cotxes particulars, o si el compreu, no sabeu de mecànica, aneu amb el mecànic a comprar el cotxe en particular i que us certifica que el cotxe està bé. El més fàcil, anar a compra-venda. Més car, segur, però tens garantia. Què passa a vegades amb els compravendes també? Que no responen. Hi ha molts d'aquests conegudíssims a internet, que no diré noms, però que tots sabem de quins parlo, perquè ofereixen que si no sé quants quilòmetres de garantia, que si 15 dies, que si no sé què, que si no sé quantos, que a la pràctica també costa molt que tornin els calés i que et canviïn els cotxes, però normalment amb un requeriment, amb mala llet ho fan. Llavors, el lloro amb les compravendes, sobretot de particulars,